Enguany hem fet una aposta per fidelitzar públic una vegada passada la temporada purament estival, que són des de meitat de juny fins finals d'agost. I bé, vegem que és un èxit, vegem que no deixa de vindre gent. Ha sigut una fira tranquil·la, però sense parar de vindre gent, un ambient molt bonic, molt positiu. La gent ha respost i bueno, esperem que això dure molts anys i que vinga per a quedar-se. La platja està plena, no podem queixar-nos. Donant una volteta per la primera línia podem veure la quantitat de gent que hi ha pel matí fent esport, per la nit en els restaurants, en els bars, en les geladeries, però sí que és cert que estan concentrant-se molt ací i que estan valorant molt positivament aquesta festa gastronòmica, perquè malgrat que estan ací estiuejant, moltes vegades no tenen ocasió de provar tota la nostra gastronomia ni de fer cates com les que hem tingut de molt de nivell, com és la de Varis Miralles o ara mateixa la que tenim d'altres restaurants ara mateix en marxa, com la Visteta, Carlos Escoto, algun altre més. És a dir, la gent està valorant molt el que es contem, què és el que fem, què és el que som, quina és la nostra essència i la nostra gastronomia, que és un puntal fonamental del nostre turisme. Sí. ¿Y qué le parece? Pues muy bien, está súper chulo. Yo comiendo buñuelos. Así que muy bien. Vamos a darnos una vueltecita. ¿Y el ambiente qué tal? Pues muy bueno. Aquí Gandía siempre muy bueno. Así que nada. Que vivimos aquí y bueno, es la primera vez que venimos a la feria esta. ¿Y qué te parece el ambiente? Pues la verdad que muy bien y además muy chulo, muy bien montado. ¿Y has venido los tres días hoy? No, solamente hoy. ¿Y a probar la gastronomía? Sí, claro, y muy rica. La verdad que apetece, con este calor, apetece probar cosas de aquí y tomarte algo fresquito. Pues un ambiente fantástico. No sabíem que estava a la fira, hem passat per ací i hem dit, entrem. I res, hem demanat la beguda, el menjar i estem molt a gust, la veritat. Jo crec que sí, perquè tot això ambienta la platja, fa falta cosetes d'estes. Pues molt bo la sèpia, els figatells i les mandonguilles també, tot molt bo. Bé, està molt bé, però ho hauríem de fer durant l'estiu, que tindríem més ambient. Ara, tres dies i prou. I no li pareix com ambient, no? Sí, però no m'has entès. Que si ho feren el mes de juliol i agost, això funcionaria molt més. Ja vam fer l'any passat l'any passat? No, no vaig estar, no. Jo visc per a ser, però no vaig estar.